Les empreses del sector dels productes infantils a Catalunya. El sector dels productes infantils a Catalunya és un gegant econòmic. Amb 488 empreses, genera més de 4.400 milions d'euros anuals. Aquestes empreses representen l'1,7% del PIB català. Més de 21.000 persones hi treballen, amb una forta presència en oci i educació. Joan Romero i Circuns, director executiu d'Acció, destaca la importància d'afrontar reptes i transformacions. Estem en un moment on hem d'afrontar molts reptes i transformacions a la societat, i en l'àmbit de la infantesa aquests es multipliquen. El sector s'adapta a les noves dinàmiques familiars. Amb una població infantil en descens, les empreses busquen captar adolescents. Els pares busquen qualitat en l'educació i l'oci i estan disposats a sacrificar condicions econòmiques per temps de qualitat amb els fills. El 25% de les joguines es venen a adults, mostrant la diversitat del mercat. Les empreses catalanes tenen davant 5 finestres d'oportunitats clau. Han de captar talent jove a enfocar-se en la sostenibilitat, innovar en experiències familiars i connectivitat, adoptar la digitalització i obrir nous mercats. Càpsula informativa d'Infopunt, recollint un resum d'una nota de premsa d'Acció.